unas ganas terribles de fiesta. La 17a edició del Festival Còmic de Figueres ha finalitzat amb una gran festa amb la companyia francesa de Big Ukulele Syndicate. Aquest concert teatralitzat s'havia de celebrar a la plaça Josep Pla, però s'ha traslladat a l'interior per la pluja. Més de dues hores d'espectacle amb grans èxits de la història del pop d'artistes com Wham, Beyoncé, Grace Jones, Depeche Mode, Madness o The Buggles. Aquest darrer dia de festival també ha comptat amb No soy tu gitana, amb Teatro del Barrio, un monòleg de Sílvia Agüero, humor crític amb vocació cohesionadora que ha omplert la cate. Porque esto es muy gitano. Esto, lo de preguntar por la comida, es muy gitano. Gitanísimo.